El districte de Sarrià-Sant Gervasi inicia el tercer any de mandat amb l'objectiu de recuperar la centralitat del barri de Sant Gervasi al voltant de la futura biblioteca, el mercat, el centre de serveis socials i el centre cívic. Per aconseguir-ho i a petició del veïnat, especificarà el carrer de Sant Gervasi de Cassoles, creant una nova plaça i donant prioritat a l'estada de vianants. Aquest és un projecte d'això, que va buscar la cohesió social, que va buscar la comoditat, que va buscar el bon veïnatge, i en aquest sentit, diguem, aquest espai de trobada cívic que representen les places i els carrers dels nostres pobles i ciutats. Sant Gervasi això no ho té prou desenvolupat i la nostra voluntat és desenvolupar aquest tema en aquesta línia de recuperació d'identitat de Sant Gervasi de Cassoles. Abans d'acabar l'any, l'Ajuntament reurbanitzarà la ronda del General Mitre entre els carrers de Balmes i de Mandri en una actuació que preveu ampliar les voreres i eliminar el pas soterrat a l'altura del carrer de Montaner. Al carrer de Balmes, entre Diagonal i Travessera de Gràcia, s'hi invertiran 1,7 milions d'euros amb l'eliminació d'un dels carrils de circulació i l'ampliació de les voreres. En matèria de regeneració urbana, el districte ha recuperat els espais afectats per les obres de la línia 9, amb el cobriment dels pous com el que hi havia a la plaça de Joaquim Folguera. Al llarg dels dos primers anys de mandat, el govern municipal al districte ha marcat com la seva màxima prioritat l'atenció a les persones, amb la inauguració del CAP de Sarrià. Un edifici magnífic i que, a més, permet la integració de pràcticament tota l'atenció primària en un sol edifici, des de l'atenció de salut fins a la pediatria, fins a una part de les especialitats. Això crec que és un tema espectacular, en tota sinceritat. A més, en aquests moments, en el qual hi ha les dificultats que hi ha, les dificultats per posar en marxa segons quins equipaments, doncs aquí ho han aconseguit. En aquest sentit, la posada en funcionament de dos nous edificis de serveis socials els darrers mesos donen cobertura a gairebé 140.000 veïns del districte.